del meu ànima més, com jo la no deix caer, ella no deix igualment. No tinc un amor petita que trau el peu del bolquer, només tinc la meu amor i no necessite res. Res no sé, tot és blanc i verd, un secret que qui es feia existir. No vull morir i sé que en moriré. L'amor que em ve com un riu inclement. Soc innocent i aquell guixe amb tu. No em deixes tu. Destruïs, destruïs. Prèn-me com feix. Ah, no em deixes anar. O tanta mar. Destruïs porque el mar. Vol més humans, més amants en reté. Delit que em ve des d'aquell vell sencer. No tinc un amor petita, aquest home és el més meu, molt més meu que la vida. Amb mi va i amb mi se'n ve. És la meua ama i és la mà. És la meua ama i és la mà.